Hola, què tal? Som dilluns i com cada dilluns teniu una cita amb nosaltres, amb l'Hospitalet en Joc, el programa d'esports d'aquesta casa. Setmana on hem viscut el canvi de presidència de l'Hospitalet Atlètic. Ignasi Pons és el nou president, Guillem Rió, fins ara president de l'entitat, deixa de ser-ho. I avui a l'entrevista parlarem del Rugby Club L'Hospitalet. Per fer-ho tindrem amb nosaltres el director tècnic de l'entitat, Jordi Molinero, i a la jugadora de l'INEF L'Hospitalet, Mercè Vinyals. Tot això i molt més en el programa d'avui, però abans veiem els titulars. Endavant! El centre d'esport L'Hospitalet torna a ser en posicions de play-off d'ascens després de la seva victòria per 0-3 a Figueres. Els riberencs van completar una segona part de bon joc i es van imposar amb claredat. Primera victòria del Torrons Vicència i l'Hospitalet a la Lliga LEP Plata. Els de Jorge Tarragona es van endur un triomf contra el Baskonia per 97-76. Els hospitalencs van estar molt encertats de cara a Cistella i es van retrobar amb la millor versió. Debut en victòria del Club Natació L'Hospitalet a la primera divisió. Els riberencs van guanyar per 6-5 al Badia amb un gol en els darrers segons de Jordi Fernández. Aquest hospi sí ens agrada. El conjunt de Xavi Molís es retroba amb la victòria després de dues jornades i ho fa de manera clara. Els hospitalencs s'imposen per 0-3 contra un Figueres que encadena ja 3 derrotes consecutives. I el més important, amb els 3 punts, l'hospi torna allà on li toca, als llocs de play-off d'ascens. Ferran Alcázar, bona tarda. No hi ha manera que adivinem el resultat, però el que més et vas apropar va ser tu que vas dir 0-2. Sí, bé, em passa com a una primitiva, que estic molt a prop sempre de que em toqui, però no toca mai. En aquest sentit sí que ens vam apropar força al resultat del marcador. Un bon marcador per agafar confiança, per recuperar bones sensacions, per espantar mals presagis i per agafar una miqueta de calma davant de la temporada que ens queda per davant, que serà molt complicada. Sembla ser que s'ha retrobat amb la millor versió aquest hospi. Sobretot la segona part. Primera potser va ser una mica més pausat, tant dels dos equips, del Figueres com de l'Hospi. Segona part sí que l'Hospi va donar un pas enfront, va apretar una miqueta l'accelerador i bé, i es va imposar amb 0-3 amb certa facilitat al final, tot i que evidentment el partit no va ser bufat per ampolles, com es diu, però sí que la segona part sobretot de l'Hospi va recuperar la millor versió de l'Hospi potser. Doncs abans de veure imatges d'aquest partit anem ara a repassar tots els resultats i com queda la classificació després d'aquesta jornada. Victòria clara de la Pobla de Mafumet contra el Gavà per 5-0. L'Escó segueix imparable. 8a victòria consecutiva, Déu-n'hi-do. Aquesta jornada la víctima va ser el Cerdanyola del Vallès, que va perdre per 3-1. Empat a 0 del proper rival de l'Hospi, el Sant Boià contra Prat. Atenció perquè l'Espanyol B, trenca la ratxa de triomfs seguits. Portava 8 victòries consecutives i aquesta jornada ha empatat a 2 gols a casa contra el Terrassa. Després de 4 derrotes, el Vilassar de Mar torna a trobar-se amb els 3 punts gràcies a la victòria a domicili contra el Granollers per 0-1. El Palamós guanya el camp de l'Horta per 1-4. Com us dèiem, l'Hospi s'imposa al Figueres per 0-3. El Reus Deportiu B segueix als llocs de dalt gràcies al triomf davant de Castelldefels per 2-0. L'Europa suma 3 punts al camp del Sant Feliuenc amb el resultat de 0-1 i el Vilafranca guanya contra el Sant Andreu per 1-2. Amb aquests resultats, la classificació queda així. L'Espanyol B segueix líder amb 26 punts a 2 victòries de l'Hospi. Els llocs de play-off d'ascens són per l'Escó amb 25 punts, el Reus Deportiu amb 21 i l'Hospi que torna a entrar amb 20. El proper rival de l'equip riberenc, el Sant Boià, és 15è a la taula amb 8 punts. Els llocs de descens directe, ara mateix, els ocupen Gavà amb 7 punts i Castelldefels i Vilassar de Mar amb 6. L'Hospi es retroba amb la victòria a Figueres després de 2 jornades sense fer-ho. L'equip de Xavi Molís va guanyar per 0-3 i torna als llocs, com us dèiem, de play-off d'ascens. Nois, una segona part, com comentàveu, molt millor i resolutiva que en el primer temps. Sí, la veritat és que comentaven que el primer temps va ser una mica de tanteig per part dels dos equips, del Figueres com de l'Hospitalet. Veurem imatges del partit i veurem que no hi ha grans ocasions, no hi ha grans oportunitats durant els primers 45 minuts i que en canvi a partir del descans sí que l'Hospi, comentaven, posa una pistonada més i al final s'endú el partit. Primera part més de tanteig Ferran, de segona sí que l'Hospi ja va tenir una molt millor cara. Sí, és una cosa que no és casual. L'Hospitalet amb Xavi Molís jo crec que planifica els partits tenint present els 90 minuts. Sovint, a vegades veiem la primera part i diem un mal partit, una mala primera part. No, jo crec que en el bon joc de la segona en forma part el desgast que puguis fer el rival amb la primera. Per tant, amb el joc de l'Hospitalet dels primers 45 minuts
també va propiciar que al segon temps el Palamós ja no pogués tindre aquesta intensitat a la pressió, aquesta fortalesa defensiva, que es produeixin errors i fins i tot va haver més jugades per ampliar el resultat. Sí que és cert que el Palamós també en va tindre, per tant... Palamós? El Figueres, perdó, també en va tindre. Sí, és veritat que també en va tindre, però també és positiu que en aquest joc de boxa o traslladant la boxa a futbol a l'Hospitalet té la suficient pagada per guanyar-li gairebé a qualsevol, ja veurem quan vingui l'Espanyol B o a l'Escó, però amb això sí que ho tenim, no? Que a partits oberts, a cops de contundència, l'Hospitalet està sent prou resolutiu, però sobretot ens han de quedar amb això, que planteja els partits a 90 minuts, que fins a l'últim quart d'hora l'equip està esgotant el rival i que són en els últims 15-20 minuts quan l'Hospi en treu profit. Què passa? Que quan davant un equip com el Prat et pot costar més, però ja hem vist en altres partits com aquest mateix o contra el Vilassar que a l'últim quart d'hora del rival apenas podia anar darrere de les cames dels jugadors d'Hospitalet. Sí, la veritat és que, com deies, l'Hospi de moment encara li costa aguantar 90 minuts. La setmana passada va ser potser a l'inrevés, potser la primera part va estar millor que no pas la segona, però sí que és veritat que li costa mantenir-se 90 minuts a un bon nivell, també hem d'entendre que té certa part de normalitat. No deixa de ser un equip de tercera divisió que evidentment juga contra equips també de bon nivell, igualats, i a vegades costa tenir aguantar el ritme a 90 minuts. Veiem ja imatges de la segona part i veiem precisament el gol de Canario, el 0-1, minut 57, passada de Cristian Gómez, minut 57, i aquest és el gol que ja destapa definitivament el bon joc de l'Hospi. L'Hospi comentava, va començar la segona part molt millor, però sobretot a partir del gol va ser quan es va trobar infinitament més còmode, i de seguida veurem ja el segon gol. Centrada de córner, hi ha David Garcia, pentina una miqueta i finalment és Fernando Losada el que marca el seu gol. Primer gol amb la samarreta de l'Hospi, de Losada, molt bon defensor, perquè a més també té aquesta tècnica per oferir moltes coses també en atac, Ferran. Sí, jo crec que és un dels encerts del que portem de temporada. La parella de centrals està molt ben constituïda amb Sierra i Losada. Jo ho vaig dir en un anterior partit, aquí veiem el segon gol, el tercer gol, obra d'Òscar Garcia, un altre ho anava a dir, ho tenia apuntat perquè no vull que se m'oblidi. La vida és més fàcil amb David Garcia i Òscar Garcia. Garcia? Sí, amb els germans. No són germans, però gairebé com si ho fossin. Jo crec que en Xavi Molist això tindrà apuntat també a la seva llibreta, si és que en té llibreta, però... A veure si l'últim programa ens ve el Xavi Molist, ens ensenya la seva llibreta, on té totes les coses. David Garcia jo crec que deu ser el jugador que més minuts acumula de l'Hospi. Crec que probablement. Si no ha estat titular tots els partits... No, David va tenir un parell de partits, un partit que no va jugar, però sí que diria que la resta sí que ha estat titular sempre, i més jugant els 90 minuts normalment. Òscar sí que ha tingut algun partit més de descans, però David Garcia jo diria que és el jugador amb més minuts del centre d'Esport L'Hospitalet. Sí, és que és el jugador que li porta equilibri, és l'experiència. N'hi ha una jugada durant el partit que es fot una cursa com si fos lateral per intentar tapar la incorporació de l'extrem del rival i es tira a terra, fa el tàquel i aconsegueix robar la pilota, i sempre ho comentem amb altres jugadors, no? amb el Dani Fernández, no? És que és un tio tan gran i es mou amb una agilitat espectacular, amb aquesta jugada es pot veure, i és això, és el que aporta l'equilibri defensiu. I l'Òscar Garcia és aquell jugador que serveix per defensar, serveix per crear, recupera pilotes, juga al primer toc, per tant són dos jugadors molt importants a l'eix del centre del camp per l'Hospitalet. Veurem ara si arriba un de nou després de la marxa de Troiteiro. No sé si serà un tal Cristian, ja veurem si... o és un tal Alfonso, no ho sé, quin pot ser, però... Bueno, el Ferran ens diu que Cristian Alfonso perquè ens comentava que ha estat entrenant la setmana passada, algun dia amb l'equip, que sembla que estigui a prova, però bé, de moment no sabem res, veurem què passa. Si potser convenç el tècnic Xavi Molist, doncs podria tornar a ser jugador de l'Hospitalet. Per qualitat no cal que faci gaire esforç per convèncer, perquè Cristian Alfonso recordem i sabem que qualitat va sobrat. De qualitat va sobrat. Sí, de qualitat sí, però falta veure com està físicament, sobretot perquè porta moltes meses a jugar. També si accepta les condicions que li pugui oferir el centre d'Esport L'Hospitalet. Està entrenant, jo crec que també molt per cortesia, perquè és un home de la casa i no se li pot dir que no, però ja veurem. Estarem pendents. Doncs escoltem què opinaven els dos entrenadors després d'aquesta victòria de l'Hospi per 0-3 contra Figueres.
Al final venia de les últimes 5 jornades de només guanyar un partit, nosaltres també veníem de 2 resultats adversos i sobretot a casa, però bueno, al final hem fet el partit que creiem que ens trobaríem, sabíem que podia haver-hi la possibilitat de que juguessin amb 3 centrals, bueno, havíem plantejat durant tota la setmana les 2 possibilitats, si jugaven 4-4-2 i amb 3 i amb carrils, o sigui que el que havíem plantejat durant la setmana s'ha vist al camp i hem estat tranquils, sobretot, que necessitàvem això i tornar a la victòria. El 0-3 castiga, no? Castiga sobretot la moral dels jugadors, també la nostra, evidentment, però bueno, el partit és el que és, el resultat és el que és i hem de mirar endavant, no? Vull dir, al final l'altre dia a Prat també ens emportem un resultat dur, avui un altre contra 2 equips molt bons que estan fets per aspirar a tot i bueno, quan al partit hem entrat bé, jo penso, els 20 primers minuts hem pogut anar a buscar-los a dalt i crec que els hem incomodat, almenys no els hem deixat fer el joc habitual i bueno, hem intentat aprofitar-nos una mica de la seva situació, no? Aquesta setmana l'MVP de l'Hospi de futbol és per, veiem-ho, José Antonio Méndez Canario, més conegut com Canario, mitja punta del centre d'Esport L'Hospitalet, va marcar el primer gol, el gol que va servir per fer la victòria del centre d'Esport L'Hospitalet, i un home que sempre, normalment, entra des de la banqueta, aquí veiem els percentatges, 46% de votacions per José Antonio Méndez Canario, com dèiem, un home que normalment sempre surt des de la banqueta, aquesta setmana va ser titular, 90 minuts, i ho va aprofitar molt bé, Ferran. Sí, és un jugador que ha vingut a generar joc, a crear espais, a nodrir de pilotes i si a sobre pot, que ja ho està fent, si a sobre també té facilitat col·legiadora, doncs amb tot mereixement s'emporta l'MVP d'aquest partit. Doncs felicitats a Canario. El proper rival de l'Hospi és el Sant Boià. Aquesta setmana van empatar 0 contra el Prat, ara mateix no tenim imatges d'aquest partit, però és un equip que tampoc no arriba en un bon moment. No, però tot i no estar en un bon moment va aconseguir empatar contra el Prat, que és un dels equips punters a casa, és veritat, i 0-0, que entenem que no va ser un partit tampoc espectacular, però en tot cas va aconseguir treure un resultat positiu davant un dels cocos, com és el Prat, per tant, tornem a insistir en la mateixa idea, tercera divisió molt igualada i qualsevol equip et pot fer mal. No oblidem, ja tenim el que va passar contra el Castelldefels. Tampoc arribava en un bon moment, un equip que està a la zona baixa de la classificació i arriba aquí a treu un punt. Per tant, no va la badar, intentarem no caure un altre cop amb la mateixa pedra i que l'Hospi pugui treure els 3 punts davant d'un Sant Boià que ho posarà molt difícil. Són 15ens amb 10 punts, amb un balanç de 2 victòries, 4 empats i 4 derrotes. Vinga, un pronòstic ràpid. 2-0. 2-1. 3-0. Veurem qui ho adivina. Ferran, Ningú, com sempre. Com sempre, no? Ferran, Sí, no tenim molta el primer traça, dia qui ho adivina de portar-lo aquí. Sí. Ferran, moltíssimes gràcies, A ens vosaltres. veiem el proper dilluns. Sí. Fins Bona dies. tarda. Adéu. Doncs nosaltres seguim parlant de futbol i ara repassem tots els resultats del futbol territorial. Endavant, Andrés. Segona catalana, grup 3, Mariana Poblet 0, Gornal 0. Primera catalana, que Sant Cristóbal 1, Unificació Bellvitge 1. A la tercera catalana, grup 10, Can Buixeras 1, Tarlenca 1, contra el líder. La Florida 3, Santa Eulàlia B 1 en el derbi. Ciutat Cooperativa 1, Pobilla Casa 0. I Can Clota 2, Campí 3. A la tercera catalana, grup 11, Santa Eulàlia 4, Sant Genís Penitents 2. A la divisió d'una juvenil, Unificació Bellvitge 0, Mallorca 2. Futbol femení, primera divisió, Hospitalet Atlètic 5, Cambrils 5 i Fontsanta Fatjó B 5, Hospitalet 1. El Pobilla Casa es descansava. Després de 5 derrotes consecutives, la Unificació Bellvitge aconsegueix un punt molt valuós gràcies al gol de Juli al minut 89, quan la Uni perdia per 1-0. Els hospitalencs van empatar a 1 davant del Sant Cristóbal. Els gols van arribar a la segona meitat. Els locals van obrir el marcador amb un gol d'Aitor Garcia al minut 66 de partit. La Uni ho va intentar de totes maneres i el gol es va resistir fins als darrers minuts. De fet, no va ser fins al 89 quan Julián Muñoz donava el premi al conjunt de Bellvitge, que no puntuava des de la primera jornada davant del Vistalegre. Tot i l'empat, l'equip de Xavi Vila segueix cuer de la primera catalana amb només 2 punts. La propera jornada els hospitalencs rebran el Borges Blanques. Comentaven la setmana passada, a la Uni li falta, crec que tenir confiança, i jo crec que és molt important aquest empat, no tant pel punt, que al final és un punt i possiblement la Unificació Bellvitge necessita molt més, però sí sobretot per la forma, per haver empatat a minut 89, aconseguir un punt que en principi ja ningú comptava amb ell, a més amb el Sant Cristóbal, que comptava els seus partits com a local com triomfos, com victòries. Per tant, era un camp complicat i la Uni va aconseguir treure un punt i, com dèiem, des del minut 89. Per tant, crec que és
espero que sigui sobretot un punt d'inflexió per la Uni i que a partir d'aquí doncs, aconsegueixi tenir una mica més de motivació i que l'equip de Xavi Vila doncs, a veure si aconsegueix puntuar més sovint del que ho està fent, perquè recordàvem, de moment és últim classificat i encara no coneix la victòria, per tant seria important que guanyés. Aquí veiem el gol de Juli i sobretot també m'agrada molt la celebració amb la banqueta, va directe cap als seus companys, cap a l'entrenador, per tant bona sintonia també la unificació en Belvitge i a veure si amb aquest gol aconsegueix tenir una miqueta més de motivació i una miqueta més de moral de cara al futur. Esperem que així sigui. A la tercera catalana de futbol vam tenir derbi hospitalenc. La Florida es va imposar al filial del Santa Eulàlia per 3-1. La Florida s'emporta el derbi ciutadà en derrotar per 3-1 al Santa Eulàlia B. Un duel que hagués pogut tenir un altre signe si els visitants haguessin transformat un penal a favor quan el marcador encara senyalitzava el 0-0. L'actuació de Braulin sota pals ha permès als locals mantenir-se vius al partit quan millor jugava el Santa Eulàlia B. Bueno, intuición más que nada, ver cómo estaba mirándome a los ojos y bueno, me he tirado para ese lado y por suerte lo he tirado ahí. Bueno, trabajamos todo bien para intentar que salga todo bien y bueno, hemos tenido suerte de estar de cara al gol. El partit arrencava amb la Florida buscant el gol i dominant el joc, amb alguna ocasió clara, una superioritat que s'ha anat esvaint amb la reviscolada del Santa Eulàlia B que mica en mica cercava la porteria rival. No, la verdad es que no, la verdad es que la primera parte hemos tenido muchas ocasiones, incluso hemos fallado un penalti y la verdad es que ha parecido un poco injusto. Si hubiéramos empezado ganando, el equipo habría sabido estar bien cerrado atrás y salir a la contra mejor y tener ocasiones. Al segon temps, els homes de Karim El Griri han tornat a mostrar la seva millor cara i Ramon Montaraz avançava a la Florida al minut 53. Al 78, Aurelien Songou ampliava el marcador i al 84, Jorge Alexandre sentenciava el maig. Un resultat un pèl avoltat per l'esforç del Santa Eulàlia B. A un minut al final, Iván Muñoz marcava el gol de l'honor visitant. No, para nada, la verdad que en el minuto 25 así tenemos un penalti a favor que fallamos, eso nos condena bastante. Hemos tenido varios unos contra uno también que si los marcas te puedes en el partido y a ellos con la situación que tienen también hubiesen sentido esa presión, pero bueno, no conseguimos marcar, nos vamos al descanso 0-0. En la segunda parte, minuto 10, así tenemos otro uno contra uno muy claro de Carlitos y no conseguimos marcar y luego nos matan. Y la verdad es que ha sido un partido bastante disputado de tú a tú y de hecho ellos tienen, yo creo que una jugada clave, que es el penalti que para o fallan ellos, según quien lo mire, y a partir de ahí eso nos ha dado un poco como de vida. Hemos creído, hemos tenido ocasiones, ellos también han disfrutado de alguna, pero la verdad es que hoy hemos hecho un partido bastante serio. Amb aquest resultat, la Florida suma 6 punts, els mateixos que el Santa Eulàlia B. Tots dos conjunts segueixen a la zona baixa de la classificació. La propera setmana la Florida s'enfrontarà a l'Espluguenc, fora de casa, i el Santa Eulàlia B jugarà de local davant del sector montserratina. A la divisió d'honor juvenil, la unificació en Bellvitge va caure contra un dels equips grans, el Mallorca, per 0-2. Els de Narcís Sirvent van donar la cara, però no van poder amb un equip que encadena ja 3 victòries seguides. El juvenil divisió d'honor de la unificació en Bellvitge es veu superat amb claretat per al Mallorca, que arribava a la feixa llarga com a 5è classificat i amb l'etiqueta d'un dels millors equips de la categoria. Els mallorquins s'han imposat per 2-0, una a cada part, a banda de gaudir de diverses ocasions per ampliar el marcador. Que és un partit on jugues contra un rival de nivell superior, individualment i col·lectivament. Venim de jugar també dijous i això s'ha notat moltíssim en un equip on tens uns efectius escassos contra un equip que té molts més recursos, que pot tirar d'un juvenil B, que pot repartir molt més minuts perquè les rotacions et competeixen millor. Nosaltres en aquest sentit estem una mica més limitats i tot plegat s'ha juntat i ha fet que avui no poguéssim competir. I a Divisió d'Honor i competir és el primordial per després poder sumar com vam fer a Tarragona. Un Mallorca que ha controlat gairebé els 90 minuts, tot i que en alguns moments semblava perdre els papers, i és que al segon temps, quan els locals cercaven retallar distàncies, s'han trobat amb un rival un pèl agressiu. Jo crec que el Mallorca ha fet el que havia de fer, s'ha posat 2-0 per davant i després ha intentat tancar el partit, i si això suposa fer treure els jugadors meus en aquest sentit del partit perquè ells tinguin el partit controlat, doncs això han fet i potser no ho han fet de la millor manera possible, amb la millor educació possible, però sí que ho han aconseguit i han fet que nosaltres els últims 20 minuts no estiguéssim
dins del partit. Els de Sirvent també s'han deixat emportar per la dinàmica del partit i s'han brotat al maig, amb topades constants i breus moments de tensió amb petites picabaralles que han deslluït el partit. Sí, pero bueno, se genera por los dos equipos. O sea, yo tampoco voy a echar la culpa a Mallorca, también es por parte culpa nuestra, pero bueno, yo siempre he pensado que los jugadores que están en clubes grandes tienen que tener un mínimo de respeto y no pueden vacilar de algo de lo que son cuando realmente no son nada. Estamos en la misma categoría, competimos igual. El máximo respeto está para un jugador de Mallorca que para un jugador del Elviche. Los dos, ya prácticamente el partido es sentenciado, ya volcados arriba. No es necesario faltar el respeto a nadie, ni encararse, ni muchísimo menos jugadores que se supone que son de la talla, con el presupuesto tienen un equipo que es un histórico de primera. Amb aquest resultat, l'equip és 14è classificat amb 5 punts. El proper cap de setmana viatja a Eivissa per enfrontar-se al Santa Eulàlia, darrer a la classificació amb cap punt. Per tant, un duel per sumar 3 punts vitals. Atenció, ja la tenim aquí. Ja ha arribat la primera victòria del Torrons Vicent CB l'Hospitalet d'aquesta temporada a l'Alep Plata. L'equip de Jorge Tarragona es va imposar al pavelló del centre davant el Baskonia de 21 punts, 97-76. Per explicar-nos aquesta victòria tenim amb nosaltres el nostre narrador Enric Ponet. Enric, què tal? Avui ets un home content. Molt content per la victòria i per la manera de com es va aconseguir aquesta victòria. Feina hem tingut per trobar coses negatives a destacar. Ara ens ho explicaràs. Abans, anem a veure els resultats d'aquesta jornada i com queda la classificació. A la Can 62, Covirán Granada 55, Aceitunas Fragata Morón 83, Queso Zamorano 61, Extremadura Plasencia 78, Martorell 60, Torrons Vicenç Baskonia 97-76, Fundación Global La Roda 70, Bàsquet Navarra 69, Real Murcia Baloncesto 82, Ávila 69, Arcos Albacete 89, Agustinos 70, Canoe 86 i Cambados 71. La classificació amb aquests resultats queda de la següent manera. L'Alacant està en primera posició, que pujaria directe ara mateix a l'Eport. Les posicions de play-off seria per Aceitunas Fragata Morón, Albacete, Real Murcia, Covirán Granada, Extremadura, Fundación Global La Roda, Bàsquet Navarra i Ávila. El CB l'Hospitalet, en aquests moments, després d'aquesta jornada, queda en 12a posició amb 3 partits jugats, una victòria i 2 derrotes. L'Hospi de bàsquet aconsegueix una victòria gràcies principalment a l'efectivitat en l'atac. Si la setmana passada el principal problema era de defensa, amb 110 punts rebut, en aquest cas el poder ofensiu dels locals ha estat més que visible amb 95 punts a favor, no, Enric? Correcte. De fet, com sempre, començarem amb les coses negatives, que insisteixo que m'ha costat molt trobar-les. Poder serien les 16 pilotes perdudes, moltes d'elles no forçades, el hàndicap més gran que vam haver de suportar. De totes maneres, insisteixo que queda com a anecdòtic, tan anecdòtic com les 6 pilotes que només vam recuperar. Jo crec que el Club de Bàsquet l'Hospitalet, que la temporada passada va ser líder en recuperacions en moltes jornades, ha d'incrementar aquest segment del joc, i un tap només, que jo crec que tenint homes tan alts com tenim enguany, hem de també augmentar el número de taps. I l'única cosa negativa, però insisteixo que també que no té cap transcendència en el joc, en el resultat final, són els 23 punts que vam rebre en l'últim quart. Ara positiu, Enric, posa'ns alguna cosa positiu. Positiu, moltes coses. Comencem per el debut de l'Adrián Rodríguez i l'Àlex Navas. Sempre ens congratulem de que 2 joves de la Pedrera puguin jugar amb el primer equip. I en segon lloc, el que dèiem abans, l'exhibició coral de tot l'equip. Fins a 5 homes amb més de 10 punts. Uns percentatges de tir encomiàstics, 56% en tirs de 2, 55% en triples, la faceta rebotejadora excepcional, 33 en defensa, 11 en atac, per un total de 44 rebots, només 23 rebots va poder capturar el Baskonia, i el detall, sempre important. En les línies exteriors, el Pol Bassas, ja ho hem comentat, 19 punts, excepcional, només va fallar un tir de 2, va anotar 3 triples de 3 intents, si en hagués tirat 12 que hauria anotat, 4 assistències, 2 recuperacions, fantàstic aquí el Pol. En les línies interiors, no vull deixar-me ningú, però ho personalitzaré amb el Shota Gelazonia, 14 punts pel georgià, a més de 6 rebots i 3 assistències. I aleshores tenim els alers, aquells homes que a vegades queden una mica dispersats per la pista, no són ben bé homes exteriors, però també al bellugar-se per dintre poden fer les funcions
d'ala pivot i de pivot fins i tot. L'Eric Kivi, 8 punts, 9 rebots. Aquests 9 rebots són importantíssims, no només perquè és l'home que més captures va agafar del partit, sinó perquè, a més, es va haver d'enfrontar amb Sander Rajeste i amb el Kristaps Gludidis, que eren els homes més perillosos, sens dubte, del Baskonia. A un no el vam poder frenar. L'estonià, Sander Rajeste, 20 punts, 8 rebots, imparable, però el Kristaps Gludidis el vam deixar amb només 8 punts, i era el tercer anotador de la Lliga LEP Plata en aquesta temporada. Per tant, jo crec que, insisteixo, Mauricio, 14 punts, l'Edgar, 11 punts més, vull dir que totes les facetes vam estar més que encertats. I la clau de la victòria, a partir del segon període, que la diferència de punts era 30-21, un parcial de 30-21 favorable del CB l'Hospitalet? Sí, el segon període és el que el vam trencar, vull dir, el primer període acaba amb 18-16 i al segon temps 30-21 són 9 punts, més els 2 que duies, te'n vas amb més 11 al vestidor, i a sobre el tercer període vam tornar a bassegar el Baskonia, 27 punts, encaixant només 16, per tant, insisteixo que l'últim període es quedessin amb només 22-23 en contra, no deixa de ser anecdòtic en aquest sentit. Doncs això ens agrada, aquesta millor versió del CB l'Hospitalet i que s'aconsegueixin aquestes victòries. Doncs escoltem a les protagonistes després d'aquesta important victòria. Content per la labor general que ha fet l'equip. Jo crec que per fi tocava un partit amb bones sensacions defensives, jo crec que hem treballat bé l'escouting i sabien com jugaven ells, que jugaven a pocs segons i tenien que estar molt concentrats sobretot els 10 primers segons perquè ells tiren molt fàcil. Llavors hem estat bé concentrats en aquest aspecte, també hem dominat el rebot tant defensiu com ofensiu i després els percentatges de tir que avui també han sortit cara. Jo crec que aquest equip té talent de sobres a nivell ofensiu. Des del club, des de l'estaf, m'estan donant molta confiança en mi i els jugadors també, i a partir d'aquí m'he anat desenvolupant bé amb l'equip i amb la confiança cap amunt, a jugar bé. El avance que hicimos en una semana fue enorme, ¿no? Y nada más siguen habiendo unos pocos detalles que, bueno, es evidente que seguimos mejorando, ¿no? Entonces en defensa yo creo que ya nos vimos un poco más disciplinados y terminas cansándote menos, entonces eso es una cosa que nos quedamos, ¿verdad? Que jugando bien se termina haciendo menos esfuerzo. Y en el ataque, para mí en verdad sigue siendo defensa. El ataque va a salir bien mientras la defensa haga su trabajo. Tengo más rompimientos, agarramos peor colocados a la defensa, entonces para mí pues en verdad es defensa y defensa. Doncs aquesta setmana l'MVP de l'Hospi de bàsquet és per... Veiem-ho. Pol Bassas, el base del Club Bàsquet l'Hospitalet, 19 punts, 24 de valoració i sobretot dirigint l'equip Enric amb maestria. Molt bé, a més, assumint molts minuts, 29 minuts, quasi 30 pel Pol, que, repeteixo, és un jugador que va estar a la EVA les temporades anteriors, no havia jugat mai l'EP Plata i s'ha trobat amb aquesta circumstància de que el Xavi Guia està lesionat, ha d'agafar les regnes ell de l'equip i a més, escolta, a més de notar com ho va fer l'altre dia repartint bon joc, serenor, té 22 anys però sembla que sigui un veterà perquè sap en tot moment. Jo me'n vaig alegrar molt perquè és un home que jo crec que té un llarg recorregut, aquí veiem com les va endollant, un jugador molt important pel Club de Bàsquet l'Hospitalet i que a més el tenir bons tiradors com el Devin Smith, l'Edgar San Epifani, el Mauricio Cheda, pot encara veure més incrementat la seva aportació. Doncs a la propera jornada tindrem derbi català a la LEP Plata. L'Hospi de bàsquet visitarà la pista al Martorell diumenge a 2:15 del migdia. Un Martorell recent pujat a la categoria i que ha perdut tots els partits que ha disputat. Serà potser un bon moment per aconseguir... Em fan por aquestes coses. Sí, a mi també. 0 victòries. Juguen a casa. Jo per això de moment, no he dit de moment perquè és que dic de moment... Contra el CB l'Hospitalet, que a priori també és un rival de la part baixa, de moment. I a més, una altra anècdota. Dels 6 equips últims, o sigui, del 10è, que és el Canoe cap avall, és el que menys punts ha encaixat. O sigui que aquests 97 punts els hem de repetir el diumenge. M'agrada. Aquesta faceta estadística m'agrada perquè la trencarem a proper cap de setmana. Així ho esperem. Enric, ens veiem a proper dilluns, alguna cosa més? Exacte, que el partit serà diumenge, amb el qual, com que ja no fa bon temps per anar a la platja, Martorell és aquí al costat, ens aproximem, veiem el partit i el dilluns
Ens veiem aquí i el així, podem amb comentar. tota la informació, ens expliques què ha passat. Aquí estarem. Gràcies, Enric. Fins dilluns. A vosaltres. Tarda. Ara seguim parlant de bàsquet i parlem de l'Aracena Collblanc, que aquesta setmana ha estat eliminat de Lliga Catalana i van perdre davant del Mollet per 59-72 i en Lliga ha aconseguit la segona victòria de temporada en guanyar aquest cap de setmana contra el Tarragona per 71-62. Sí, victòria de l'AE Collblanc contra el Tarragona, un equip que precisament venia de l'Alep Plata. L'any passat explicaven el CB l'Hospitalet jugant contra el CB Tarragona, van baixar a la Lliga EVA i el Collblanc va fer un partit molt seriós. Tocava i tenien moltes ganes l'AE Collblanc de poder estar bé, de poder jugar bé, de poder, sobretot, oferir un bon espectacle als aficionats del Font d'Estampa. I com deien, 71-62, primer quart molt més igualat. A partir d'aquí, l'AE Collblanc va anar sumant, a poc a poc, fins que l'últim quart va ser quan el conjunt de Josep Maria Marçà va aconseguir enxamplar les distàncies. I ho van fer principalment amb Marc Pagès, amb l'escorta de l'Aracena AE Collblanc, que va anotar 4 de 7 en triples. Veiem també per ser a Edwin, el nou fitxatge de l'Aracena AE Collblanc, encara una mica fora de forma, s'ha de dir. S'ha de reconèixer que de moment encara... Primer partit. Per cert, Berni Álvarez, un gran mític. L'Enric també ho coneixerà segur, un jugador de l'Eport, de l'Eplata, de Tarragona. Caprau Lleida en el seu moment. I com dèiem, Marc Pagès va ser clau en la victòria de l'Aracena AE Collblanc. Veiem un dels seus triples, després veurem un segon. I com deien, important victòria del Collblanc. La setmana vinent el conjunt de Josep Maria Marçà jugarà contra el CB quart, que de moment porta una victòria i 2 derrotes. Bona oportunitat també per l'Aracena AE Collblanc per sumar un triomf més. Doncs escoltem els protagonistes després d'aquesta victòria de l'Aracena AE Collblanc. Després de les sensacions que teníem, avui s'havia de guanyar per lo civil o per lo criminal i avui, per exemple, després de molt temps hem dominat el rebot, amb un equip molt gros, molt físic. O sigui, el partit més complicat per agafar el rebot hem dominat el rebot, no? I quan s'ha posat complicat el partit hem sigut capaços d'estar sereno, el que fèiem normalment, no? Però que ara semblava i s'havia creat dubtes del que podíem fer. Molt important perquè veníem d'una derrota dura i ens ha anat molt bé guanyar avui i a seguir, ens ha anat molt bé. Quan entren i res, content per l'equip, content per haver-lo tret i res, a seguir treballant fort i a guanyar el màxim que puguem. Ara seguim parlant de bàsquet i abans de veure imatges dels partits que tenim avui del bàsquet territorial, donem un cop d'ull als resultats d'aquesta jornada. Andrés. Comencem amb la primera catalana, Viladecans 61, Tecla A 68, tercera victòria consecutiva del Tecla, Collblanc B 66, Gavà 79 i a la pròrroga Claret 57, AS 66. Segona catalana, Catòlic 64, Santa Coloma B 66 i Martorell 82, Sant Josep Obrer 75. En bàsquet femení, nova victòria del Joventut L'Hospitalet 60-62 davant del DAF Gamanet, líders invictes i en solitari. I a la segona catalana, AS 64, Collblanc 32 i Nou Espluga 70, Joventut L'Hospitalet B 65. I comencem repassant el bàsquet amb l'Aracena AE Collblanc B de primera catalana, un partit que es va disputar tot just després del partit de la Lliga EVA i on també veiem a Marc Pagès que juga amb els dos equips, juga amb el primera catalana i també amb l'EVA i va començar el partit precisament com va acabar l'anterior. També té el mateix tècnic, Josep Maria Marçà, està de primer equip i el segon. Mateix tècnic, també veiem aquí un tir lliure de Bernat Martínez que va ser el millor de l'Aracena AE Collblanc amb 21 punts. Primer quart, segon quart i tercer quart bastant igualats, l'Aracena AE Collblanc estava dins del partit però al final, al darrer període, l'Aracena AE Collblanc B es va enfonsar una mica 18-29 al parcial dels darrers 10 minuts i va ser clau per entendre aquesta derrota del Collblanc B, que va començar molt bé, amb 3 victòries i que després ha tingut aquestes 2 derrotes consecutives. I baixem ara a la segona catalana, Centre Catòlic 64, Santa Coloma B 66, derrota del conjunt de Raúl Rubio. Va començar bastant bé el conjunt de la Rambla, guanyant tots els quarts, tant el primer com el segon com el tercer, però després, incomprensiblement, el Centre Catòlic es va venir una miqueta baix. És veritat que durant els primers minuts, durant els primers 25 minuts de partit, va estar molt encertat des de la línia exterior i a partir d'aquí la zona que va plantejar el Santa Coloma B va fer molt mal, veiem precisament triples del Centre Catòlic, com dèiem, primers minuts sí que va tenir molta facilitat per anotar, però a partir d'aquí va tenir molt més problemes. I al final,
final molt igualat. Veiem aquí una cistella del Santa Coloma B que posava el conjunt de Santa Coloma per davant i va tenir la darrera opció al Centre Catòlic per guanyar el partit. Veiem aquí a Raúl Rubio donant instruccions als seus jugadors i veiem la jugada del Catòlic, Rubén Cintas que rep i que pot tirar. Hi ha un moment que sembla que és falta però finalment no la xiula i finalment derrota del Centre Catòlic. La segona part han sigut ells molt més intensos, no ens ha pogut jugar amb la bandera, no ens ha pogut jugar amb les faltes que havíem de fer, i si perdones, sobretot a l'últim minut del tercer quart, que fan un 7-0, que els fiquen dintre del partit, d'anar 15 amunt, anar només 8 amunt, fa que en l'últim quart tinguin les opcions i les han aprofitat. Jo penso que l'ha defensat bé. Realment he pensat que, com no era un pivot gran, que potser tenia una mica més de marge per fer el tir i bé, l'ha tapat bé i no l'he pogut ficar. I suposo que a la zona, quan no tens encert exterior, doncs ho pagues molt. Ells estaven molt tancats, ho han fet bé, han jugat en 5 partits i bé, ens ha costat molt i era una moneda a l'aire i ha caigut, creu. A la segona femenina vam tenir derbi hospitalenc. La S es va imposar amb contundència a l'Aracena per 64-32. Sí, un inici més igualat entre la S i la Collblanc. Semblava que al principi el partit seria més disputat, però sí que és veritat que a partir del segon període, 11-8 en aquest període parcial per l'agrupació esportiva Sant Eulàlia, i això va fer que el conjunt de Juli Montroig marxés en el marcador i ja no va tenir problemes per aguantar els intents de remuntada de l'Aracena i Collblanc, que ho va intentar, que va posar molt d'esforç, molt de cor, però la veritat és que avui per dia l'agrupació esportiva Sant Eulàlia és potser una miqueta superior i és veritat que també estan dissenyades les plantilles per dos objectius diferents. La S en principi és un equip que hauria d'estar a la zona de dalt per intentar pujar a la primera catalana, l'Aracena i Collblanc B en principi també és un equip que està més pensat per intentar evitar el descens a la tercera catalana. La millor de l'agrupació esportiva Santa Eulàlia, Raquel Martínez, amb 15 punts, també Ana López amb 14, per part de, veiem precisament un triple de Raquel Martínez, per part de l'Aracena i Collblanc Moreno amb 12 punts. Ara mateix la S és tercer amb 3 victòries i 2 derrotes, l'Aracena i Collblanc és 14è amb una victòria i 3 derrotes. La setmana vinent, pista complicada per la S, Club Natació Caldes, i l'Aracena i Collblanc rebrà el Círcul de Badalona. Estarem pendents, doncs, d'aquests partits de la S i de l'Aracena Collblanc femení. Obrim pàgina poliesportiva i abans de veure imatges dels partits que tenim en el programa d'avui, repassem tots els resultats. Futbol sala masculí, l'Hospitalet Besport 11, Linyola 4, tercera divisió AEX 10, la Sentiu 2 i la divisió d'honor catalana, Alenya 4, Màgic Sants 5, waterpolo primera divisió, natació l'Hospitalet 6, Badia 5, béisbol Copa Catalunya, Sant Boi 13, Hèrcules l'Hospitalet 1 i en tenis taula, Tramuntana Figueres 4, Club Tenis Taula l'Hospitalet 2. En el món del poliesportiu femení, futbol sala, Club Teldeportivo 4, AEX 2, divisió d'honor catalana, Caldes 3, l'Hospitalet Besport 1, en rugbi, divisió d'honor, INEF l'Hospitalet 5, Universitat de Corunya 13 i en voleibol, segona divisió, Club Esportiu Voleibol l'Hospitalet 3, Club Voleibol Gavà B 2. Debut en victòria del Club Natació l'Hospitalet a la primera divisió. Els ribalens van guanyar per 6 gols a 5 al Badia amb un gol en els darrers segons de Jordi Fernández. Sí, precisament veiem el gol de Jordi Fernández, gol clau. Gol als últims segons, a falta de 5-6 segons, va arribar, sí, la veritat és que és un golaç, i mira que dubtava, se'l veia dubtar, però al final en Jordi Fernández va llançar a porteria i va aconseguir aquest gol al 6-5. Pocs segons abans, ara estem veient imatges del partit, havia empatat el Club Natació Badia, un equip que en principi era inferior al Natació l'Hospitalet, i és veritat que durant el partit aquesta sensació es veia, que el Natació l'Hospitalet tard o d'hora trencaria el partit, però no ho va fer, van ser parcials molt iguals en tot moment, 1-1, 2-2, 1-1 al tercer període, i al darrer període, l'últim quart, va ser quan 2-1 va aconseguir finalment guanyar el Club Natació l'Hospitalet. Un partit, s'ha de reconèixer, una mica lleig, una mica sense gaires gols, amb moltes precisions per part dels dos equips, bones actuacions dels porters, també s'ha de dir, tant del Natació l'Hospitalet com del Club Natació Badia, i finalment, com dèiem, victòria del Club Natació l'Hospitalet 6-5. Aquest era el gol, un dels gols que posava el 5-4, a falta de 30 segons empatava 5-5 al Badia, i com deien, el gol, novament el veiem, de Jordi Fernández, golaç
jugador del Club Natació L'Hospitalet, per aconseguir aquesta victòria del Natació L'Hospitalet 6-5. Muy importante empezar ganando, nos da confianza ya de cara a los próximos partidos. También tenemos que pensar que la pretemporada ha sido un poco corta y por eso de ahí la dificultad en el primer partido siempre cuando empezamos esos partidos de primera temporada. És lo lògico. Estic molt content de començar la temporada així, guanyant. L'any passat vam començar perdent, així que molt millor, molt contents. Hem portat la victòria, però s'ha d'analitzar el que ha passat. Clar, això s'ha de veure, perquè molts cops es guanya borrón i cuenta nova i no, s'ha d'analitzar el que ha passat, perquè hem ficat 6 gols només i treballar això durant la setmana per de cara a Rubí, que és un equip molt més fort que aquest, donar la cara i guanyar. I passem al món del voleibol femení. Victòria del Club Esportiu Voleibol L'Hospitalet per 3-2. Una llàstima aquest 3-2, recordem, en voleibol, quan guanyes 3-0, 3-1, sumes 3 punts, si guanyes 3-2, sumes 2 punts. Per tant, el voleibol L'Hospitalet va perdre en aquest sentit un punt, però al final també és veritat que moralment sempre és molt positiu guanyar. Primer set no gaire bo del Club Esportiu Voleibol L'Hospitalet, 25-27 es va perdre, massa serrades, massa problemes amb la rematada i finalment va reaccionar el conjunt de Jesús Molés, sobretot en el segon i el tercer set, que possiblement van ser els millors del conjunt de l'Hospitalet, però després va arribar al quart set i va tornar els problemes pel Club Esportiu Voleibol L'Hospitalet, amb massa serrades també, s'estava jugant molt bé per sobre la xarxa, s'estava rematant bé, s'estava bloquejant molt bé, però finalment al quart set, com dèiem, van tornar els problemes pel conjunt de Jesús Molés. Afortunadament, amb el cinquè set, quan tot semblava també que estava perdut, finalment el Club Esportiu Voleibol L'Hospitalet va aconseguir remuntar i guanyar el partit per 15-13. Aquí veiem ja imatges dels darrers instants, del darrer set, del cinquè set. Com dèiem, 15-13 va guanyar el Club Esportiu Voleibol L'Hospitalet. Aquí veiem l'últim punt. 14-13, últim punt, treia el Gavà, i finalment és el Club Esportiu Voleibol L'Hospitalet amb una rematada que se'n va fora però abans toca amb el Gavà, qui aconsegueix la victòria i ho celebren les jugadores de Jesús Molés per aquesta victòria davant el Gavà. Hemos perdido un punto, es cierto. El segundo entrenador ha llevado las estadísticas y realmente tenemos un porcentaje muy elevado a mejorar. Una cantidad de errores no forzados importante. En algunos sets, como el primero, sobre todo. Hemos empezado francamente frías, parecía que no habíamos entrenado juntas desde hace mucho tiempo. En el cuarto set lo mismo, en un momento determinado, que estás subiendo, te pones ahí y bueno, tiras un balón de recepción fuera, cometes unos dobles no forzados, jugadas que no tengo una explicación clara porque no suelen pasar, y menos a este tipo de jugadoras. Pero bueno, por unos momentos estaban muy metidas en el partido, eran capaces de subir 2-3 puntos que llevaban en contra y por otros momentos desconectaven completamente. I a meitat set, que ha estat quan hi ha hagut canvis perquè l'equip no funcionava i estava molt lent, no estaven concentrats en el partit i finalment han fet canvis i no s'ha pogut salvar i hem anat en el 5-7, però bueno, el 5-7 ha estat bastant bé, bastant renyit i al final l'hem tret. I veiem imatges de la jornada de formació que va dur a terme el Consell Esportiu el passat dissabte al Poliesportiu Municipal del Gornal. Recordem, el Consell Esportiu està present a més de 35 centres educatius de la ciutat, duent a terme 15 disciplines, més de 15 disciplines com a activitats extraescolars pels nens i nenes de l'Hospitalet. Es va fer una jornada de formació amb els monitors esportius, primer una sessió més teòrica amb els responsables de l'àrea de promoció, amb el Mariano García i el David Trujillo, i després es va fer unes jornades també de convivència entre els monitors. I en el món de l'esport base tornem a recordar que si voleu enviar vídeos dels vostres nens, nenes, nebots, nebodes, nets, netes, el que vulguin, sí, Montse, amics. si volen enviar qualsevol vídeo d'algun nen o nena de l'Hospitalet, si us plau, teniu tant el Twitter com el telèfon mòbil, el WhatsApp, com també el mail per poder enviar-nos els vídeos i nosaltres ens comprometrem a poder emetre i poder veure tothom la qualitat dels esportistes, dels joves esportistes de la ciutat. Aquesta setmana, fora dels vídeos domèstics, aquesta setmana hem anat a veure el Club Esportiu Voleibol L'Hospitalet, perquè fa 2-3 setmanes vam parlar amb el Jesús Molés i el Jesús Molés ens deia que volia pujar a primera catalana sobretot per equiparar el nivell del sènior amb el de la base, que és molt bo, i hem dit, doncs anem a veure
què fa el Club Esportiu Voleibol L'Hospitalet i per què té aquesta bona base, aquest bon esport base a la ciutat. El Club Esportiu Voleibol L'Hospitalet és una entitat relativament nova, fundada l'any 2011 i que en aquests 6 anys d'existència no ha parat de créixer. Una evolució numèrica i de qualitat basada en la bona feina que es fa des de l'àrea tècnica. En primer lloc, nosaltres tractem tenim equips, intentem que siguin bastant nombrosos, que siguin equips de 12-14 jugadores, però dins això tractem que aquelles jugadores que tenen més potencial puguin doblar. Ara veuràs en el juvenil que hi ha 3-4 jugadores cadets que es queden amb elles, que puguin fer més entrenos dels que els hi pertoquen només per l'equip, i a partir d'aquí, a partir de la quantitat d'entrenaments i de l'acumulació d'hores, treure la màxima qualitat possible dins de les nostres possibilitats. Un esport que va ser molt popular a la ciutat i que ara, des de la mà de l'entitat, torna a ser-ho. La captació de joves esportistes és una de les claus. Vam començar al col·le quan anàvem a 6è i a partir d'allà ens van trucar, vam fer unes proves per federar-nos, ens van trucar i ens van dir si volíem anar a l'infantil, i a partir de l'infantil hem anat pujant fins al cadet. Vam començar les dues al col·le i després ens va trucar el Joan perquè va dir que teníem bon nivell i tal i que volia que pugéssim a l'infantil. Un esport, el voleibol, que normalment atreu més noies que nois. A l'Hospitalet s'intenta potenciar també la secció masculina. Som un dels pocs clubs de Catalunya que tenim les 3 categories de nois, per tant, en aquest sentit és un èxit. És una feina molt extra, però és molt satisfactòria perquè al final traiem voleibol masculí, que és poc comú. El Club Esportiu Voleibol L'Hospitalet té actualment 160 jugadors dividits en 17 equips. Doncs fins aquí tot el repàs de l'actualitat esportiva de l'Hospitalet en Joc d'avui. Anem uns instants de publicitat i tornem tot seguit amb l'entrevista. Avui tindrem amb nosaltres el director esportiu del Rugby Club L'Hospitalet, Jordi Molinero, i la jugadora de l'INEF L'Hospitalet, Mercè Vinyals. En uns instants, aquí a l'Hospitalet en Joc. No us ho perdeu. Fins ara. Ja us ho anunciàvem la setmana passada, a l'Hospitalet tindrem divisió d'honor de rugby. Això passa després que l'INEF Barcelona i el Rugby Club L'Hospitalet hagin signat un acord de col·laboració durant una temporada. L'actual equip de l'INEF femení, que juga a la Iberdrola, competirà amb el nom d'INEF L'Hospitalet i jugarà els seus partits com a local al municipal de rugby de l'Hospitalet. Per parlar d'aquest important acord i de com afrontar la temporada al Rugby Club L'Hospitalet, avui tenim amb nosaltres el director esportiu del club, Jordi Molinero, i la jugadora de l'INEF L'Hospitalet, Mercè Vinyals. Bona tarda als dos i benvinguts a l'Hospitalet en Joc. Bona tarda. Hola, bona tarda. Un acord que obre una nueva etapa al Rugby Club L'Hospitalet, Jordi. Pues sí, afrontamos una nueva etapa con muchas ganas y con ilusión. Y bueno, en principio es un acuerdo por una temporada, pero como estamos convencidos de que todo irá bien, es prorrogable para 2 temporadas más. Y bueno, en principio es un acuerdo, la idea es que nuestro equipo femenino tenga también la posibilidad de poder aportar jugadoras y que puedan dar ese salto a la división d'honor que és complicat, no? Ara estem veient aquí imatges de quan es va signar l'acord perquè la gent ens entengui. El Rugby Club L'Hospitalet deixa entrenar un dia, a priori un dia, que pot ser que siguin més dies, a l'INEF Barcelona, que es canviarà aquest nom per INEF L'Hospitalet, i podrà gaudir de les instal·lacions i a part jugaran els partits a casa al municipal de rugby de l'Hospitalet i podran gaudir de jugadores dels 2 equips. Les jugadores de l'Iberdrola podran baixar amb el rugby femení del Rugby Club L'Hospitalet i al revés. Això també és una cosa molt important per les jugadores de l'entitat, que veuen que a davant els hi obre una escletxa. Pues sí, en principio, para mantener los 2 equipos competitivos, hasta la segunda vuelta no podrán utilizar jugadores del Hospitalet en el equipo de división de honor,
pero la idea es esta, o sea, que jugadoras jóvenes que empiezan ahora a competir y a estar ya formadas, que tengan la posibilidad y la oportunidad de jugar en la máxima categoría del rugby estatal. Y bueno, esto es un primer paso. El año que viene la idea es que el equipo del Rugby Club Hospitalet sea filial del INEF y puedan intercambiarse sin ningún tipo de problema jugadoras, que puedan subir tanto jugadores del HOSPI al INEF como del INEF puedan bajar a ayudar al HOSPI. Seria necessari, no? Perquè la setmana passada, precisament el dissabte, l'equip de l'INEF, l'Hospitalet en aquest cas, tenien poques jugadores i van acabar 12, comentàvem abans, 11 jugadores al camp, per tant hagués estat molt bé poder comptar amb jugadores del B, del Rugby Club Hospitalet. La verdad es que sí, que esa es la intención, lo que pasa es que claro, nos hemos dado un pequeño margen de tiempo hasta que comience la segunda vuelta porque tampoco tenemos, o sea, seguidamente jugaba el Hospitalet femenino y tampoco tenemos muchas jugadoras como para dejar jugadoras al INEF, pero que la idea es eso, que en la segunda vuelta ya estaremos los dos equipos más reforzados, incluso jugadoras que se puedan incorporar al INEF o que salgan de una lesión y que no estén todavía preparadas para la alta competición, podrán jugar con Hospitalet en la liga territorial y bueno, yo creo que al final es un bien para todos, ¿no? La idea es esta y el año que viene, pues ya que es una cosa más seria, que las mejores estén en División de Honor y bueno, mantener dos equipos y a la vez, que eso es muy importante, sobre todo para nosotros que hemos apostado siempre mucho por el rugby femenino y por el deporte femenino, la idea es tener un equipo sub-18 femenino también, para que, bueno, que tener una base ahí amplia y que, bueno, que lo importante es que en Hospitalet haya un equipo en División de Honor, y ya no solo en Hospitalet, es el único equipo catalán que disputa la máxima categoría de rugby femenino, entonces, no sé, es una apuesta creo que importante para la ciudad de Hospitalet, para el club y creo que para el rugby en general. I un d'aquests exemples, una jugadora que s'ha format al Rugby Club L'Hospitalet i està a l'INEF Barcelona, és la Mercè Vinyals, que ara mateix també estàs col·laborant amb el club com a entrenadora, estàs molt lligada i doncs t'has format al Rugby Club L'Hospitalet i estàs jugant a la màxima categoria de Divisió d'Honor. Sí, no, aviam, per mi el meu club és casa meva i no m'he desvinculat mai, en cap moment. Potser sí que per temes de feina, estudis i tal, no he pogut aparèixer gaire a vegades, però bueno, m'ha passat el mateix amb el meu equip, amb la qual sempre que puc hi vaig i ajudo amb tot el que puc, ajudo amb l'escola, ajudo amb... Bueno, estic entrenant al sub-16 també, amb companys de l'equip sènior, i bueno, és feina perquè sempre es necessita ajuda, sempre, la qual s'ha de treballar i s'ha de treure temps de sota les pedres. Teníem un dubte aquest cap de setmana que era si jugaríeu amb la samarreta de l'Hospitalet o amb la l'INEF. Finalment, la verda de l'INEF. Sí. Haig d'admetre que vaig tenir una petita decepció en aquest sentit. No, bueno, al cap i a la fi, com que tampoc som Hospitalet 100%, doncs INEF sempre ha sigut verd. I, bueno, hem de jugar amb el verd i sí que en el cas de que la federació en algun moment ens digués que hem d'utilitzar la segona equipació, sí que jugaríem amb la samarreta d'Hospitalet. Ara portes 3 temporades a l'INEF, heu començat aquesta temporada ja, porteu 2 partits i de 2 partits 2 derrotes. Sí, el primer partit va ser la setmana passada, al Valle de les Canyes contra Olímpico de Pozuelo, que va ser l'any passat van ser les campiones de Lliga, un partit dur, vam viatjar 16 jugadores i se'ns van lesionar 2, van ser lesions una mica de falta de jugadores de cansanci, diguem, i aquest cap de setmana hem jugat contra el Crat, que van ser les subcampiones de l'any passat, que va ser un partit molt dur també perquè ja vam començar amb 13 jugadores i vam tenir també alguna lesió, però vam acabar 11-12 i aguantant, i tot i així el resultat, el primer 5-35 i el segon 5-13, doncs no em sembla mala idea. Lesions que, a més, ara veurem les imatges, que va obligar fins i tot a entrar l'ambulància al terreny de joc, no sé com estan actualment ara. Sí, per sort, la jugadora del Crat m'han dit que està bé, que va poder tornar a casa el dia següent, si no recordo malament, l'únic que va haver de tornar amb el tren perquè no la deixaven agafar l'avió i la nostra jugadora, la Maria,
la 3. Bueno, té per unes 3 setmanetes, va ser l'espatlla i bueno, l'espatlla és un instrument que necessitem sí o sí per sobreviure en el rugbi. Però bueno, són coses que si t'agrada el rugbi saps que estàs exposada però que no sol passar. Què t'ha sorprès més de jugar a la divisió d'honor? Què t'implica? Sacrifici. Sacrifici tant per les jugadores, pels entrenadors que al cap i a la fi ho fan per amor a vegades. El viatjar, que fem viatges amb autocar de 8 hores o 8 hores i mitja i després haver de jugar un partit el dia següent i tornar 8 hores i mitja fins a Barcelona. Bueno, és tot per l'equip, per les companyes i pel rugbi. A més, un esport que requereix temps de recuperació. Hi ha esports que són més, que pots jugar més immediatament al segon partit. En el rugbi no és el cas i si a sobre hem d'afegir els viatges suposo que això és un esforç important el que feu. Sí, la veritat, per sort, bueno, al ser poques jugadores també estem mentalitzades de que hem de fer totes un sobreesforç físic, hem d'anar al gimnàs sí o sí per tal de que el nivell de lesions no sigui tan elevat o el dolor després del partit, perquè sempre acabes adolorit, però és una satisfacció que jo la recomano, la veritat, no sigui tan elevat i poder aguantar el màxim possible amb les jugadores que tenim. L'objectiu per aquesta temporada, Mercè? Jo, el meu personal, és seguir treballant i seguir amb l'actitud i les ganes que vam jugar el partit del dissabte. Jo em quedo de moment amb el partit del dissabte i tot es veurà, perquè potser necessitem un cop de mà i ens venen 5 jugadores i ens fan un favor i se'ns queden. Jordi, parlem una mica del club. Quins són els objectius a llarg termini per aquesta temporada i per les següents? De l'equip masculí, sí, del club en general. Bueno, el objetivo del primer equipo, que en principio era clasificarse para los playoffs, está un poco en el aire, ¿no? Hemos empezado muy mal, pero bueno, también tenemos que recordar que el año pasado también comenzamos perdiendo los 3 primeros partidos y luego hicimos un campeonato muy digno, ¿no? Este año, bueno, la cosa está complicada, vamos a intentar hacer lo posible por clasificarnos, pero nuestro objetivo es la temporada próxima intentar dar el salto a la División de Honor. Para eso llevamos ya tiempo trabajando, estamos organizando muy bien sobre todo las categorías del rugby base, tenemos equipos en todas las categorías y además equipos competitivos y bueno, por ahí va un poco la idea. Y a nivel de rugby femenino, pues eso, si cerramos con éxito el acuerdo con INEF, pues será mantener un equipo catalán en la División de Honor, tener el OSPI en la primera catalana y luego lo que he comentado antes, ¿no? Pues tener un equipo femenino de sub-18 y apostar pues por la formación de jugadoras. Piensa que hay mucha diferencia de jugar en la liga territorial a jugar en División de Honor. Bueno, el otro día fue un espectáculo, acabaron 11 jugadoras y yo invito desde aquí a todo el mundo que vaya a verla jugar porque bueno, es impresionante, és un espectáculo digno de ver. Recordem dia i hora que juguen. Sí, ara aquesta setmana tenen descans, no? Sí, aquesta setmana hi ha jornada de la Lliga Autonòmica que juguen Catalunya contra Castella i Lleó. Sí, a la 1 diria, allà a la Marbella. A la Marbella, a la 1. I després sí que la setmana següent, que és la del 28-29, juguem a una altra copa a la Feixa Llarga, a Hospitalet, el diumenge diria que a les 12 o les 12 i mitja. A les 12, sí. Contra el Sanse de Madrid. Pues ja són, la gent queda invitada. Sí. Podríem, doncs, t'agafo les paraules, podríem fer coincidir amb masculí i femení tenir el Divisió d'Honor. Això és un luxe, però econòmicament també és viable pel Rugby Club Hospitalet, pregunto. La idea, yo a nivel económico tampoco no es mi cometido, ¿no? Yo, bueno, sé que la Junta Directiva está trabajando mucho y están intentando, pues eso, obtener recursos para poder mantener los 2 equipos arriba. Son ligas que están cada vez más profesionalizadas y la verdad es que hace falta el apoyo de sponsor y demás. Contamos con el apoyo del Ayuntamiento ya desde hace muchos años y bueno, necesitamos eso, conseguir un sponsor potente que nos permita estar arriba.
Y a nivel deportivo, pues eso, con la gente de casa que tenemos y si podemos traer 2 o 3 jugadores de alto nivel de fuera, yo creo que sería suficiente para mantener las categorías. Jordi Molinero, Marcel Vinyals, moltíssimes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres a l'Hospitalet en Joc. Doncs esperem que vingui la primera, les victòries seguides del l'Hospitalet al masculí i també la primera del femení i que tirem endavant tots aquests propòsits que hem posat aquí sobre la taula. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres posem punt i final al programa d'avui. Ens tornem a veure la propera setmana amb un nou programa de l'Hospitalet en Joc. Recordeu, si voleu tornar a veure aquest programa, ho podeu fer per la nostra pàgina web, lhdigital.cat, i votar per l'MVP al Twitter del programa. Tornem el proper dilluns amb més informació esportiva. Que tingueu bona setmana. Fins dilluns.